Bé, després d'aquest plenari ordinari del mes de juny, un plenari en molts de punts a l'ordre del dia, intentarem fer un extracte d'aquells punts que nosaltres considerem més importants. De la primera àrea, l'àrea d'urbanisme, a nosaltres ens agradaria destacar el punt en què s'ha acordat encarregar a un gabinet d'advocats la defensa de l'Ajuntament per un contenciós administratiu que ha presentat l'empresa concessionària ARC, que és l'empresa que se n'ha encarregat de les obres de la piscina coberta. Per explicar una mica i situar als ciutadans i les ciutadanes de Roquetes per què hem arribat en aquest punt. L'any 2011 i aquest present any, l'any 2012, l'Ajuntament de Roquetes no ha fet efectiu el pagament de la quota anual que està obligat a pagar per la construcció de la piscina municipal, la piscina coberta. Davant d'aquest fet, l'empresa concessionària ha presentat un contenciós administratiu en contra de l'Ajuntament de Roquetes. Avui en aquest ple s'encarrega a un gabinet d'advocats la defensa dels interessos de l'Ajuntament. Diem que no estem en contra, que no estem d'acord en això i per això hem votat en contra en aquest punt, perquè pensem que no és de rebut que haguéssim arribat en aquesta situació i no són beneficioses per a l'Ajuntament les últimes decisions que s'estan prenent per part de l'equip de govern, no són beneficioses pensem nosaltres per a la ciutadania de Roquetes intentar esquivar una obligació abans potser haguéssim hagut d'intentar negociar i establir uns acords diferents als que hi havia i no estem d'acord per les condicions que s'han acordat en este gabinet d'advocats que és qui té que representar la defensa de l'Ajuntament de Roquetes. Després dels altres punts de l'ordre del dia, a l'àrea de governació han anat encadenades una sèrie de mocions, la majoria de les quals han estat presentades per tots els grups municipals de l'Ajuntament de Roquetes llevat del grup del Partit Popular. Les dues que d'alguna manera hem encapçalat nosaltres, tot i que han sigut conjuntes i que a nosaltres ens hem encarregat de defensar-les, han estat la moció en contra de les retallades en polítiques locals d'ocupació. Aquesta moció anava en sentit que han pogut veure en els últims pressupostos generals de l'Estat que hi ha hagut una reducció brutal de 1.500 milions d'euros per a aquest concepte, és a dir, per a intentar fomentar la inserció de les persones desocupades altra vegada al món del treball i pensem que això és un error molt greu. Actualment, quan la taxa d'atur ha arribat a nivells molt alts, principalment el que tenim que procurar i el que tenim que intentar, totes les forces polítiques, és precisament això, baixar aquesta taxa d'atur i intentar inserir novament a totes aquelles persones aturades al món del treball. Amb una reducció de les polítiques que se n'encarreguen d'això, clarament anem en contra d'aquesta tendència i per tant ens sembla una autèntica barbaritat. Dins d'aquesta moció també fem una menció especial en aquelles persones amb discapacitat que duen la seva tasca i treballen en centres especials de treball, centres que fan una gran tasca social, perquè no només faciliten que aquestes persones amb discapacitat puguen anar allí, es puguen sentir realitzades, puguen inserir-se i puguen fer un procés de vida normal com qualsevol altra persona de la societat, sinó que el que garanteixen és igualtat d'oportunitat a tots els col·lectius de la nostra societat. Per tant, volem agrair que aquesta moció hagi estat aprovada i a tots els grups que li han donat suport. També ha sigut una moció presentada per nosaltres, a la que hi han presentat conjuntament amb Esquerra Republicana, Convergència i Unió i Plataforma per Catalunya una moció en defensa dels municipis petits. Ja ho hem intentat explicar durant el plenari, per fer un petit resum. En les últimes setmanes i en els últims mesos, sobretot, els mitjans de comunicació s'ha estat generant un debat sobre la necessitat de fusionar municipis petits, de manera que aquests municipis petits se'ls culpa o els analistes veuen que diuen
nosaltres pensem que erròniament que aquests municipis petits són els responsables de que el dèficit estructural sigui gran, que els problemes econòmics està patint a nivell de l'Estat en gran mesura venen dels municipis petits. Bueno, estem totalment en contra, és una opció que nosaltres rebutgem frontalment. Hem explicat que aquí a les Terres de l'Ebre hi ha 52 municipis, 42 dels quals menors de 5.000 habitants. És un territori d'extensió molt ampla, en població dispersa en diversos municipis, municipis molt petits, municipis tots ells en la seva idiosincràsia, en les seves característiques pròpies que donen sentit d'identitat al conjunt de les Terres de l'Ebre. En cap cas hem de culpar en aquests municipis petits el fet de la situació econòmica que estem vivint avui en dia. Per tant, agrair també a tots els grups municipals que li han donat suport a la mateixa moció. I esperem que el que ha sigut en les últimes setmanes i els últims mesos un debat només a nivell de mitjans de comunicació i que s'està generant, que els governs estiguen demanant estudis a persones enteses sobre la matèria, se quedi aquí en un debat i que no hi hagi cap mesura ni cap modificació de la llei en benefici d'aquests municipis petits. Dos mocions més també que s'han presentat conjuntament han estat la de en contra del cabal mínim del riu Ebre que la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre va dir que era un cabal que nosaltres estem en contra. S'ha explicat aquí també, no entrarem en dades, no entrarem en xifres que poden resultar emboliquadores per a la gent, ho hem intentat explicar molt bé. El nostre territori es diu les Terres de l'Ebre perquè ens vertebra un riu que ens dona oportunitats, que ens facilita la nostra economia i que pensem que és una qüestió de lògica pura, és una qüestió que no admet discussió possible. S'ha de defensar el riu, tenim que defensar els interessos del territori i veure que aquestes decisions que últimament s'estan prenent van en contra d'això, van en contra del nostre territori, van en contra del nostre riu i que és importantíssim que tots els grups municipals haguessin votat a favor d'aquesta moció perquè significa que més enllà del grup o del partit que representem el que ens interessa és el nostre territori. També, seguint en les mocions, hi ha hagut una moció sobre l'alliberament dels peatges de l'AP7, també ha estat presentada conjuntament pels mateixos grups municipals. Es reclama que mentre durin les obres de desdoblament de la Nacional 340, mentre durin les obres de l'autovia, es puguen alliberar els peatges, com ja s'ha fet a altres territoris de Catalunya. També els ho hem intentat explicar, les Terres de l'Ebre tenen el seu encant, tenen la seva peculiaritat i tenen moltíssimes virtuts, probablement perquè estem molt distanciats de la capital de Barcelona. Això ens dona molts de punts a favor, fa que tinguéssim un encant especial, però nosaltres reclamem que aquesta distància no servisqui per a que no ens arribin les mateixes mesures que a altres territoris i que són beneficioses per a nosaltres. Si a altres territoris s'ha fet, s'ha de fer les Terres de l'Ebre, tot i que nosaltres tinguéssim un índex de població bastant més baix. I ja per acabar, en l'apartat d'Hisenda, avui aquí s'ha aprovat un pla de sanejament, un nou pla econòmic financer. Tot això, requisits imprescindibles per a que l'Ajuntament pugui continuar demanant préstecs. Ja els hem explicat la línia econòmica que segueix aquest equip de govern, les decisions que es prenen dins de l'àrea d'Hisenda, no les compartim gens. Es tracta de continuar fent la bola grossa. Teníem fins al dia d'avui un pla econòmic financer, que des del dia que el vam aprovar fins al dia d'avui en cap de les liquidacions l'hem complert. Els informes d'intervenció així ho esmenten quan s'ha donat compte de la liquidació, del compte general. No l'hem complit aquest pla econòmic financer que teníem. Avui fem un pla de sanejament, un pla econòmic financer basat en unes xifres i en uns paràmetres que nosaltres ja vam explicar al seu dia que considerem errònies perquè preveiem unes coses que sabem ja amb antelació que no es produirà. I per tant no podem estar en cap cas d'acord d'aquest pla de sanejament que avui s'ha aprovat i n'hi hem votat abstenció perquè no volem contribuir en aquesta dinàmica que s'està consolidant a l'Ajuntament i que nosaltres pensem que és perjudicial a curt termini i sobretot a llarg termini perquè estem posant en perill
el futur més immediat i el futur a llarg termini de la nostra ciutat. Ja per acabar, i sent l'últim plenari ordinari del mes de juny, avui és dimarts, el divendres comencen les festes majors en honor al nostre patró, Sant Gregori. Venen dies de festa, venen dies d'alegria, de xalera, de diversió, de passar-ho bé, de compartir amb la família, amb els amics. Aprofitem-ho, passem uns dies d'alegria, passem-ho bé, desitgem que tothom tingui unes festes majors en família, en passar-ho bé, que aprofitéssim, que desconnectéssim, que ara comença l'estiu, som les primeres festes majors d'un municipi ja prou gran de les Terres de l'Ebre. A nosaltres només ens queda agrair la tasca que estan fent els membres del Patronat de Festes per poder tindre 10 dies de festa major en continus actes de tot tipus, actes lúdics, actes culturals i actes festius. Per tant, bones festes a tothom, passem-ho bé i ens veiem al pròxim ple. Moltes gràcies.